Les dades mostren que la LGTBI-fòbia encara és present al nostre voltant. Des de l'octubre de l'any 2014 es comptabilitzen 1.155 incidències per LGTBI-fòbia a Catalunya i en la que el portem d'any ja s'hi sumen 84, existint un augment significatiu de les agressions i una preocupant proliferació de discursos d'odi cap a les persones LGTBI. Diem alt i fort que la llibertat d'expressar la sexualitat pròpia ha de ser plena, sense risc de patir cap tipus d'agressió ni marginació. Ara bé, és innegable que la societat està canviant i moltes de les ments més joves comencen a viure la sexualitat i desitjos de manera més oberta. Les dades de l'enquesta del CIS del 2021, en la qual un 82,7% de les persones entre 18 i 24 anys es considera heterosexual, quan a l'any 2016 superava el 90%. Seguirem dissenyant polítiques i ciutats amables i segures per l'expressió de la diversitat i els desitjos LGTBI, sense por a la discriminació. Perquè des de la Diputació de Barcelona tenim el convenciment que treballar per la igualtat significa també treballar per una societat igualitària i lliure de LGTBI-fòbia. Tenim com a horitzó un escenari on les diferències d'orientació sexual siguin espais de llibertat i conquesta per a tota la ciutadania. I és per això que posem al servei del món local recursos i suport específic per desplegar estratègies i activitats orientades a la consolidació d'aquests drets i a garantir les llibertats individuals i col·lectives per tota la societat. Per això aquest 28 de juny i cada dia aquesta institució referma un cop més el seu compromís amb el col·lectiu LGTBI i continuem treballant per uns municipis lliures i diversos.